Avui ens trobem davant de la porta del Parlament de Catalunya per denunciar l'aplicació que fa el Govern de la Generalitat de la garantia juvenil. Un projecte que per molts és un far d'esperança per reduir l'atur juvenil a Catalunya i a Espanya i que veiem com de la mà del Partit Popular i de Convergència i Unió es perverteix aquesta eina. En comptes de ser una oportunitat per molts, veiem com fem un sistema institucional de precarització i de becaris temporals subvencionat amb fons públics, una cosa que seria a tots el qualsevol europeu una estafa. El que volem fer avui també aquí és denunciar que aquesta garantia juvenil ataca els drets de les dones, impedint que agafin baixes per maternitat durant la seva contractació laboral. A més, ho volem fer de la mà del company Ferran Pedret, que avui fa la denúncia davant del Govern de la Generalitat. Gràcies, presidenta. Senyor conseller, en un context on la taxa d'atur entre els menors de 30 anys a Catalunya és del 33,4% i on la taxa d'atur entre els menors de 25 anys a Catalunya és del 45,7% i on, segons les dades de l'IDESCAT, hi ha 61.000 joves catalans i catalanes que són fora de Catalunya buscant oportunitats, l'aplicació de la política europea de la garantia juvenil sembla una bona idea per tractar de combatre l'estat de coses actual, però la seva implementació i el seu desplegament s'ha de fer bé. És per això que nosaltres li volem preguntar quins són els recursos, els esforços que s'estan dedicant des del govern als programes de garantia juvenil, però miri, a vegades no n'hi ha prou amb abocar diners als problemes. S'ha de fer amb determinada orientació, buscant determinats objectius, i a nosaltres ens sembla clarament insuficient que s'hagi contractat 76 impulsors en situació. Ens sembla també que la manera en què s'aborda la bonificació o subvenció a les empreses per realitzar aquestes pràctiques pot estar tenint poc efecte respecte a l'ocupació posterior d'aquestes persones. En aquest sentit, li preguntem quants d'aquests 10.000 joves catalans que s'han inscrit a la garantia juvenil segueixen contractats o han estat contractats després d'acabat aquest període bonificat o subvencionat. Li volem també qüestionar el fet que no es cobreixin les baixes laborals o per maternitat.